senyor alcalde, senyors regidores, senyors regidors. Soc el secretari de l'Associació de Caçadors de Batet de la Serra, entitat fundada el 20 de juliol del 1992. S'ha presentat una moció al ple de l'Ajuntament d'Olot, al igual que han fet altres associacions i entitats en altres ajuntaments, amb la finalitat de que el ple es pronunciï sobre el seu contingut. La moció signada pel nostre president, pel president de l'associació, en Jaume Casamitjana, que avui no ha pogut assistir al ple, demana dos punts. El primer punt, la caça és una activitat amb un fort arrelament social, cultural i econòmic a Catalunya, que mereix ha de ser recolzada, protegida i fomentada per als poders públics catalans a causa de la seva contribució a la conservació de la biodiversitat i el desenvolupament socioeconòmic del món rural català. I segon punt, que aquesta corporació municipal es comprometi a recolzar la caça, així com a instar els governs autonòmic i estatal a recolzar-la com a motor de desenvolupament socioeconòmic del món rural i com a eina de conservació ambiental. Aquests són els dos punts de la moció. A part, m'agradaria poder presentar un moment l'associació. L'associació està formada per 21 socis, dels quals 3 no som ni caçadors, no tenim ni llicència ni escopeta, ni estem federats. Però col·laborem amb les seves tasques, entre les que figura la de frenar el creixement poblacional de les espècies cinegètiques, com el senglar i el cabirol, que provoquen danys a les explotacions agrícoles i ramaderes, tot i ser a vegades mal vistos en alguns sectors i indrets del país. No? Creiem que cal implicar-se en aquestes coses. Quan hi ha una batuda, ho comuniquem als veïns per diferents canals i també la caça evita a vegades doncs, accidents de trànsit. No? L'edat dels socis és alta i calen noves incorporacions per seguir amb aquestes tasques. La Junta, a part del president i mi mateix, també la formen el vicepresident Miquel Iglesias, el tresorer en Ramon Canalies i els vocals Esteve Bosch i Joan Anglada. Segons l'Institut Català d'Estadística, l'esport federat català hi ha 620.000 federats. La federació que té més federats és la de futbol, amb 146.000. La segona és el bàsquet, amb 56.000. L'excursionisme ocupa la tercera plaça, amb 41.000. I la caça, amb quasi 40.000, ocupa el cinquè lloc. El quart lloc en número de persones federades, davant d'altres esports com el golf, el tennis, el patinatge, el pàdel, el ciclisme, la natació o l'atletisme. Totes aquestes esports tenen molts menys federats que la caça. També voldria comentar que en número de clubs, el futbol és el que ocupa el primer lloc, amb 1.288 entitats, i la caça ocupa la segona posició amb 841 entitats. Després de la caça ve el bàsquet amb 428 i l'excursionisme amb 419. Una altra informació que voldria facilitar és que, segons el programa de seguiment de les poblacions de senglar a Catalunya, que cada any publica la Generalitat de Catalunya, el nombre de senglars morts a la zona volcànica de la Garrotxa, que no correspon al parc natural, tampoc correspon exactament a la Garrotxa, sinó que és una zona més petita que tota la Garrotxa. La temporada 2015-2016 es van 3.400 senglars i a Catalunya 54.000 senglars. La temporada 2016-2017 se van abatre 2.900 a la zona de la Garrotxa i 60.000 a tot Catalunya. I l'últim any que hi ha és el 2017-2018, temporada, en què es van abatre 1.982 senglars i a Catalunya 69.595. Tot i això, la quantitat de senglars que s'arriben a matar, la densitat poblacional a la zona volcànica de la Garrotxa, que és el que estem nosaltres, junt amb la zona de l'Alt Empordà i de les Gavarres, són les que tenen un índex de densitat més alt. Tenen més de 12 senglars per quilòmetre quadrat. I són de les més altes de tot Catalunya. El 2018, per exemple, es va caçar aquí a la Garrotxa el mascle més gran, 147 quilos.
S'imaginen anar a caminar en bici o anar a passejar pel bosc i coincidir amb ell? O tan sols amb una femella que té uns 40 quilos? I per acabar, només dir-vos que la llei que actualment està vigent és una llei de l'Estat, la 1/1970, del 4 d'abril de 1970. Fa 50 anys que es va fer aquesta llei. No hi ha cap llei catalana. Poder seria hora de que es fes una llei catalana sobre la caça, no? Estem regits per una llei preconstitucional i res més. Nosaltres ens hem llegit la moció i en aquest cas els dos acords que vostès han presentat i sap greu com a CUP en aquesta moció i votarem en contra. Nosaltres defensem els drets dels animals i aquests no inclouen la caça. Les nostres propostes sempre han estat en eliminar la caça com a activitat de lleure, excepte en aquells casos, com vostè ja també ha fet referència, de sobrepoblació d'espècies, el senglar o en aquest cas els capirols que siguin. Però sempre i quan siguin degudament acreditats, no perquè sí. No podem acceptar la caça com una pràctica esportiva, ociosa o cultural fins i tot. Per nosaltres no ens entra al cap com la caça es pugui ser cultura o esport. Repetim, sí que podríem acceptar-la en aquells casos de sobrepoblació d'espècies o com a mesures de, o aplicar també mesures de control. Hem llegit o hem sentit que, per exemple, a Barcelona amb els coloms mateixos se'ls donava un tipus de pinso que evitava que després els afectava l'aparell reproductor, o en el Vallès Occidental i Oriental es van fer unes proves pilot relacionades en aplicar mètodes anticonceptius en les femelles del porc senglar o en el mateix porc senglar perquè no reproduïssin tant, que passa que només tenien un tall generacional, sinó que s'hauria d'investigar i anar més enllà, que no tot sigui control a través de la caça. També en aquest cas nosaltres voldríem fer esment que potser estem arribant a aquest punt de la sobrepoblació de porcs senglars perquè anys enrere es va provocar el fet d'un creuament d'espècies del porc senglar normal amb el porc de granja, que va provocar aquí doncs, que el ja fràgil ecosistema que tenim doncs, es trenqués i provoqués i ens portés on som ara. Per tant, manipular és fàcil i restituir o tornar on érem és molt complicat i la caça no pot ser un camí a seguir. Pot ser un estri a utilitzar, però no ha de ser la forma. I només una petició que voldríem fer, ja que aquí com a administració pública i vostès com a caçadors, i és el tema de les comunicacions a l'hora que es fan batudes. Com ja ha dit, sí que es posen en contacte amb els veïns, amb la gent que viu a la vora, però no tots són veïns els que van a la muntanya. Hi ha excursionistes, hi ha col·lectius de joves. Per tant, potser instar des del mateix, potser si ja seria més a nivell del Consell Comarcal, però bé, si no també a nivell del Consell Comarcal, juntament amb l'Ajuntament d'Olot, intentar fer com una mena de comunicació que fos fàcil i accessible per a tothom, que si algú volgués accedir a una determinada muntanya, fer un circuit o una ruta, sapigués que aquell cap de setmana allà hi ha una batuda. Perquè sí que s'han trobat molta gent a vegades que se'n va amb la família doncs, a fer un clàssic muntanyisme i es troba els típics triangles d'avui hi ha batuda. I la frase de tranquil, passi, no passa res, no és viable. Per tant, sí que en aquest cas insistiríem en poder fer aquest pas. Però el nostre vot no serà favorable, però gràcies per presentar la moció. El nostre grup donem llibertat de vot i en tot cas ja li avanço que farem dos vots positius i una abstenció, que després en tot cas donem la paraula a la companya que també es vols tenir, perquè també es pugui expressar. Bé, jo sí que llanço una llança a favor dels caçadors. Moltes vegades els caçadors estan mal vistos per un sector de la societat i és totalment el contrari. Els caçadors, jo els conec a profunditat, jo tinc alguns alumnes que ho són, i són, la majoria són uns grans amants de la natura i fan un gran servei a la natura. Justament molts dels camins rurals que tenim en aquestes contrades s'estan mantinguent i es poden ser practicables per la majoria de la societat gràcies als caçadors que doncs, durant els períodes d'hivern doncs, o els períodes doncs, que no tenen caixa, doncs es dediquen a netejar, a estassar, a millorar aquests camins. També donen suport a la població rural que viu en aquestes contrades, doncs, en suport logístic o suport també de qualsevol tipus d'ajuda que poden arribar a
amb, aquesta, amb gent que està visquent en masies aïllades o en nuclis de població aïllats. També dona un gran suport a l'agricultura i a la ramaderia, com deia també el ponent de la moció, no? És a dir, tenim una sobrepoblació d'aquesta comarca, per exemple, de Cabirols i de Senglars, i que si no fos per les verdures que fan els caçadors, doncs pràcticament no es podria controlar, i també hem vist doncs, imatges per la televisió doncs, com els porcs senglars arriben en nuclis urbans i que són un perill ja perquè van a menjar escombraries i són un perill per la població. Per tant, doncs, gràcies als caçadors aquesta població es pot anar controlant. Si no, no sé qui ho faria, perquè a més hi ha un hàndicap aquí que també ho deia el ponent, doncs, cada vegada els caçadors són més envellits i la gent jove n'hi ha molt poca. Per tant, no sé a la llarga qui farà aquests controls d'aquesta superpoblació que tenim de porcs senglars i de cabirols, en aquest cas, i d'altres espècies, no? En tot cas, tot això són elements que penso que ens han de portar a la reflexió i que penso que és això, que els caçadors, ells són moltes vegades gent molt entregada i molt grans amants de la natura i, per tant, doncs, fan un servei molt important a la nostra ciutat. Per tant, com deia, seran dos vots a favor i una extensió, però donar la paraula a la meva companya que es pugui defensar les seves posicions. El meu vot no pot ser a favor perquè en aquest cas estic totalment d'acord amb els arguments que ha defensat la CUP, que ha fet una molt bona defensa Adriana, i no votaré en contra per no votar en contra del vot del meu grup, però les ganes són més de votar en contra que abstenir-me, però per cordialitat amb la resta del grup m'abstindré. Gràcies. Nosaltres doncs, ens posicionarem en contra de la moció, però m'agradaria expressar-li doncs, el perquè i intentar-ho explicar correctament. L'existència dels caçadors és clarament necessària, això no ho posarem en dubte. En el segle XXI és clarament necessària, sobretot pel control de les espècies que tenen una població desestructurada. És a dir, en aquest sentit sí que nosaltres podríem estar d'acord que calen aquests col·lectius de caçadors per doncs, fer aquesta tasca que ajuda a controlar aquestes espècies desestructurades, segurament més el porc senglar que el cabirol, però bé, depèn de la zonificació. De fet, és una competència que està transferida a les comunitats autònomes i, per tant, en aquest cas, doncs, depèn del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i els ens municipals no tenen competència sobre aquesta activitat. Sí que és cert que com a associació i com a organització de veïns i veïnes, doncs, evidentment, és lícit que faci o desenvolupi tranquil·lament la seva activitat, respectant, evidentment, tots aquests paràmetres legals. En el punt que nosaltres estem més d'acord és amb aquesta expressió de que contribueix de manera efectiva a la conservació de biodiversitat. Ho explicarem. És a dir, sí que hi contribueix amb el control d'aquestes espècies que tenen aquesta dificultat d'estructura i sobrepoblació, però evidentment amb altres exemples que vostès posen en l'argumentació nosaltres no hi estem d'acord. És a dir, pensem que l'àguila cuabarrada segurament doncs podria mantenir la seva població si no es passés doncs, el seu aliment i no caldria fer repoblacions del seu aliment i per tant nosaltres apostem per un equilibri de la biodiversitat des d'un punt de vista més natural. I per tant, en aquest sentit també nosaltres ens agradaria que desapareguessin del catàleg d'espècies cinegètiques espècies doncs, com la becada, la guatlla, la perdiu o la llebre. I per tant, amb aquest punt de desacord que per nosaltres, a part d'aquest, torno a repetir, a part d'aquest control de les famílies desestructurades d'algunes espècies animals, doncs a part d'aquest punt concret, nosaltres creiem doncs, que aquesta activitat no forma part de la conservació de la biodiversitat en general. L'acció municipal cal que recolzi la caça amb tota aquella activitat doncs, que és de necessària i té un interès per la població i en aquest moment doncs nosaltres no veiem aquest interès que pugui tenir per la població general de la ciutat, però a més creiem que l'Ajuntament no té competències i per tant no cal que prengui aquest posicionament més enllà de donar suport a totes les entitats de la ciutat i no a la caça en general com vostès proposen. Per tant, a part d'això, doncs, evidentment, les activitats de les associacions segurament són bons punts de trobada de gent, no dubtem en cap cas de la bona fe de tota la gent que exerceix aquesta activitat, però nosaltres no compartim aquesta moció i, per tant, no li podrem votar favorablement. Moltes gràcies. En nom del grup de Junts, ho exposaré jo mateix. En primer lloc, senyor Samona, moltes gràcies per venir a presentar la moció.
Nosaltres interpretem que és una moció presentada per un grup de veïns, en aquest cas un grup de veïns de Batet, que fan una activitat que considerem important doncs, sobretot pels sectors agrícoles i ramaders, doncs, que hi hagi un control d'aquests animals doncs, que es reprodueixen en excés, que poden arribar a representar, de fet representen un perill important. Els veïns t'ho acostumen a dir sovint, doncs, lo fàcil que és de nit doncs, trobar-te amb un animal d'aquests a la carretera que t'atreveça i, per tant, si no hi ha alguna mena de control, o amb la facilitat amb que en poquíssimes hores doncs, poden acabar amb els conreus de tota una zona. Aquestes són notícies que ens arriben habitualment i més enllà de la consideració de si la caça l'hem d'entendre com una afició, com un esport, com això podríem tenir un debat més ampli, sí que pensem que l'activitat dels caçadors en aquests moments, en aquest cas en el de Batet, que és el grup que ens demana l'aprovació d'aquesta moció, és important. I és important perquè són els que mantenen els camins nets, recuperen les fonts, recuperen abeuradors, tenen cura de recollir animals morts quan se'ls atroben i moltíssimes altres activitats, perquè no es limita només en el fet d'anar a caçar, sinó que és una activitat que es produeix en el medi constantment al llarg de tot l'any. I per tant, doncs, entenent que és una activitat que ha d'estar perfectament regulada, que s'ha d'exercir amb seguretat, que no crec que hi guanyem res amb una llei catalana, senyor Zamora, perquè ens l'impugnaria ni tampoc no ens serviria per res, no tindria gaire recorregut, haurem d'anar fent. El que tampoc ens agrada és que es provoca que això hi hagin canvis legislatius que es facin sense comptar amb la Federació, amb totes aquestes entitats de caçadors que hi ha en el país, perquè a l'hora de la veritat doncs, introdueixen canvis que són impossibles de complir, com aquest distanciament de 25 metres de qualsevol camí, i al final doncs, és veritat, és una activitat que en aquest moment socialment va a la baixa, que per molts sectors està mal vista. Vostès el que ens demanen a través d'aquesta moció és que li donem recolzament en el sentit, en la feina que està fent actualment en aquest moment, i per tant doncs, comptin amb el recolzament del nostre grup, que nosaltres sí votarem a favor, tot i que vaig donar llibertat de vot a totes les regidores i regidors del meu equip, i per tant els hi torno a donar si algú vol canviar el sentit del vot en algun moment, però nosaltres votarem a favor de la moció. M'agradaria agrair primer a tots els comentaris de tots els regidors, crec que són molt enriquidors. Jo no sóc caçador, estic defensant una moció de caçadors, però crec que hi ha una part de la seva feina que és molt important, i en aquí Batet els necessitem, perquè si no seria molt difícil de viure, no? Però bueno, entenc també posicions i d'altres posicions que són contràries, i bueno, però jo crec que la llei, si Catalunya fes una llei, la forma de caçar aquí a Catalunya, almenys jo el que conec d'aquí aquesta zona, és molt diferent d'altres zones d'Espanya. Es podria fer una llei molt més centrada en les activitats de cacera d'aquí, en el que ens convingués aquí, preservant també espècies doncs, que no, actualment poder no es preserven, perquè a nivell estatal no se li dona la importància, i jo crec que sí que seria bo fer una llei, el que passa que pot arribar a ser complicada, per si no cedim tots una mica i buscar un punt d'intermig o un punt d'anar evolucionant cap a... entenc que el senglar i el cabirol, que són les grans amenaces en aquests moments, mentre no hi hagi una altra forma de solucionar-ho, s'ha de fer amb la caça. Tots els sistemes d'aquests anticonceptius, en el moment que siguin efectius, poden evitar que s'hagi de fer la caça, però mentre no ho siguin, no queda cap més remei que caçar-los. I bueno, em sembla que res més. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyor Zamora. Els sembla bé que portem la proposta a votació, la moció. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Sí, senyora secretària, n'ha pres nota de tot. Molt bé, doncs senyor Zamora, moltes gràcies. Fins la propera, i bé, podrà comunicar doncs, a l'associació doncs, que la moció ha estat aprovada.